La meitat dels joves al nostre país estan en atur. Molts s'han de reciclar i adaptar les demandes del mercat al marge del que han estudiat. En el cas dels graduats, tenen més informació i eines per buscar noves sortides. No acostumen a quedar-se aturats els graduats universitaris per la mateixa trajectòria, és a dir, són gent que està acostumada a bellugar-se, a estudiar, a intentar formar-se més, a intentar entrar una mica en el mercat, etc. Barcelona Activa és un servei públic d'assessorament laboral a la ciutat. Els seus gestors orienten la trajectòria professional de persones amb qualsevol perfil. Cal descobrir, moltes vegades cal investigar mercat, cal descobrir oportunitats professionals més enllà, moltes vegades, de les limitacions que de vegades per coneixement, per la informació que hem tingut de forma prèvia ens hem establert. Aquest canvi de rumb va donar lloc a Arquitectures, una empresa que organitza rutes especialitzades guiades per arquitectes. La Marta Vélez hi treballa des de fa 6 anys. No estic fent construccions, però és que ningú està fent construccions ara. Estem en un període de temps molt estrany, la gent està aturada i hem de trobar una altra sortida. I almenys la meva sortida és dintre del món de l'arquitectura. Jo estic supercontenta amb això. En Joan va estudiar comunicació, però va voler emprendre el seu propi negoci de rutes temàtiques, Coolruta. Alguns dels tours es basen en autors literaris com Ruiz Zafón. En Joan ha dedicat moltes hores al seu projecte, però està content de la decisió que va prendre. Hem de ser conscients que els que ara acaben el grau o els que fa uns anys els vam acabar és que s'ha acabat allò, la feina per tota la vida, s'ha acabat el tenir una feina que pots despreocupar-te, que signes la hipoteca quan tens el contracte indefinit. Estem en una societat i en un moment, una situació global en què el que has de fer és cada dia batallar-hi. La lluita constant és la màxima que tant Arquitectures com Coolruta han intentat dur a terme. Aquestes dues empreses demostren que l'esforç pot tenir recompensa.